Aquesta jugada, paral·lelament a aquest trasllat de l'ICAC, és triple. Per una banda, el trasllat de l'ICAC a la tabacalera, com molt bé també deia el conseller, amb una nova necròpolis a la vora, donant vida també a l'antiga fàbrica de tabac i un nou sentit a tot plegat, però per l'altra banda es deixava un edifici a la plaça d'en Rovellat buit, l'actual seu de l'ICAC, i per tant es veia com la possibilitat de que fos la nova seu per la colla castellera Xiquets de Tarragona, amb qui també es van iniciar les converses per treballar aquesta possibilitat, i des del primer dia l'entitat ho va veure amb molt bons ulls. Les converses eren amb l'alcalde Ricomà, però també amb l'actual conseller Puig, que també ho era a l'època. Aquest camí que vam iniciar i que avui veiem que es concreta és un bon dia. Cadascuna d'aquestes accions que formen part d'aquesta carambola de moviments i de trasllats són importants per l'engranatge d'una operació que beneficia tant a l'ICAC, que avui, a més, també està mancada d'espai, a la seu on es troben actualment, doncs és evident que necessiten una seu més gran, també per dotar de vida la tabacalera i per trobar una solució al local dels Xiquets de Tarragona. En aquesta carambola de moviments ens trobaran absolutament alineats i és per això que el nostre vot, evidentment, no pot ser altre que sí. Gràcies.